Avui ja no trobant neu a les serres, sí que ha nevat durant el vespre, però ja s'ha fos. I això ha estat perquè, tot i fer un bon fred, la precipitació ha estat més escassa i, per tant, ja no ha caigut tanta de neu. La cota també ha anat pujant al llarg de les hores. Si ahir vespre, quan començava a nevar, en podíem veure els 300 metres, avui ja se situa per damunt dels 1.000 metres. Per tant, n'ha caiguda més poca que els altres dies i aquesta poca avui ja no l'hem trobada. Despedim avui, per tant, un mes de febrer, el mes de febrer amb més nevades dels darrers anys. La d'avui vespre ha estat la número 12. Febrer és, estadísticament, el mes de l'any en què més nevades cauen a les Balears, i és a la Serra de Tramuntana on ho fa de manera més assídua, de mitjana fins a 6 vegades cada any a partir dels 1.200 metres d'altura. Enguany, febrer ha estat molt especial. No hi ha hagut cap gran nevada ni hem vist nevar arran de mà, però a les muntanyes de la serra sí que ho ha fet amb molta freqüència. La neu ha fet acte de presència en 12 dies diferents. Això fa que sigui el tercer mes de febrer més nivós des del 1980. El superen el febrer del 2005 amb 18 nevades i el del 2012, l'any de la famosa onada de fred, amb 15. Les nevades d'enguany han fet que al Puigmajor hi hagi neu al voltants del cim des de dia 2 de febrer. Una neu que té, però, les hores comptades. No s'esperen noves nevades a curt termini i sí una pujada destacable de la temperatura arreu de les illes.